gel, la sequera, les barrumbades, l'escalfament de la mar. Anna, calla, que m'estresses. El manco tu t'estresses, això vol dir que t'es sent. Això et sorprèn. I tant, encara hi ha gent que no es creu això del canvi climàtic. Quatre friquis i el cosí d'algú. Doncs a veure si amb el programa d'avui fem entrar en raó els friquis i el cosí. Et diran que no els importen els teus arguments. Ai, tampoc els importarà quedar-se sense casa, sense menjar, sense feina. És vera que la situació no és per estar tranquil. Si fos per estar-ne tranquils, no hi hauria gent investigant com produir cultius amb menys aigua o com anticipar-se als canvis meteorològics. Doncs tot això ho explicarem al programa d'avui, a Balears fa ciència. Ciència i innovació de Balears... al món! Energia, fàbriques, cotxes... Tot això emet gasos com el CO2. Aquests gasos s'acumulen a l'atmosfera i impedeixen que les radiacions infraroges del planeta surtin a l'espai. Com a conseqüència, la temperatura de la Terra puja. És el que s'anomena escalfament global. El CO2 ha estat sempre a la Terra, però les activitats humanes han trencat l'equilibri i s'està produint un canvi climàtic. A Balears, les emissions de gasos d'efecte hivernacle han augmentat un 75% des de l'any 1990. Les emissions venen sobretot de la producció d'energia i del transport. En els darrers 50 anys, les pluges anuals han baixat un 30%. La temperatura mitjana de la zona mediterrània durant els mesos de maig i juny ha pujat uns 3 graus en els darrers 40 anys. La solució al problema implica disminuir les emissions de CO2. Com? Transformant el sistema cap a la millora de la tecnologia i l'eficiència de les energies renovables. Un vaixell amb carbó acaba d'arribar al port d'Alcúdia. La seva finalitat és ser cremat a la central d'Esmorterà per produir l'electricitat que estem consumint tots nosaltres en aquests moments. Segur que ara el llum que surt de les bombetes et fa un poc de fàstic. El carbó forma part del que s'anomenen energies brutes, i no perquè ataqui. El carbó, el petroli, el gas natural, són combustibles fòssils que, en cremar-se per produir energia o per moure els nostres cotxes o avions, emeten CO2 a l'atmosfera. I això provoca l'escalfament global. Mirau fixament aquesta imatge. No és per hipnotitzar-vos i que atureu d'emetre CO2 de manera immediata. És un gràfic de quant ha augmentat les emissions des del 1850. El que tenim aquí són dades de temperatura global, la mitjana mundial, són per cada mes de l'any i són des del període preindustrial, perquè és una referència, perquè és quan encara no hi havia cap motiu per pensar que hi havia un canvi climàtic, perquè no hi havia emissions. Aleshores, el que mostra és com va augmentant la temperatura cada mes. Anem a veure que al principi, en els primers anys, augmenta lentament i aleshores veiem com a mesura que passen els anys, la temperatura, més a més, va augmentant fins en el moment actual. O sigui, que des de 1850 la temperatura ha augmentat més d'un grau. Si seguim igual, el 2100 l'augment podria ser de 4 o 5 graus, sobretot a l'Àrtic. L'escalfament provocarà una pujada del nivell de la mar, que afectarà sobretot països i illes amb costes baixes, que podrien arribar a desaparèixer. A Balears, home, la costa és relativament alta, per tant, no hem de tenir por d'inundació de grans extensions. El que sí que ens pot afectar és desaparició de platges, zones baixes. I clar, llavors impactes derivats, economia, turisme... El canvi climàtic a escala humana ja és absolutament inevitable i fins que el sistema reabsorbís tot el que hem tirat fins ara, suposant que demà deixéssim de tirar una sola molècula de gasos d'efecte hivernacle, estaríem parlant de sort de mils d'anys fins que el sistema tornés a estar preindustrial de manera natural. Per tant, és inevitable, el que sí que està en la nostra mà és modular la magnitud del canvi. L'única manera és anar canviant combustibles fòssils per fonts renovables. Ara que ho pens, potser sí que us hem hipnotitzat i començau a baixar les vostres emissions. Per parlar de canvi climàtic, tenim avui a Balears fa ciència en Agustí Llençà, que va ser el delegat responsable de l'Agència Estatal de Meteorologia i, a més, és membre honorífic del grup de recerca de meteorologia de la UIP. Benvingut. Sí, ben trobats. tot és cert, efectivament. Com canviarà a les Balears
amb el canvi climàtic, la temperatura, la pluja, el nivell de la mà... Com afectarà? La qüestió de temperatura està francament clara. De fet, ja, no és que canviarà, és que està canviant. O sigui, si miram els darrers 40 anys, al llarg dels darrers 40 anys dels Balears, hi ha hagut una pujada de temperatura important. Una pujada de temperatura que està per damunt d'un grau i mig en aquests 40 anys. No? Per tant, és un valor realment impactant, un valor important. A escala planetària, l'escalfament no arriba ni de molt a un grau en conjunt. Sí, que pot semblar poc, però... Sí, és molt. És que un grau i mig com a conjunt, com a mitjana, és realment molt important. I el que és també bastant interessant, si mirem en detall, aquest canvi de temperatura no s'ha produït d'una manera uniforme al llarg de l'any, sinó que en els mesos de primavera i estiu, sobretot final de primavera, per dir-ho d'alguna manera, l'escalfament és molt més fort que en els mesos d'hivern. La primera és que ho fan molt, de la manera que l'estiu d'alguna manera s'està anticipant i que està contrastant més violentament en l'hivern. Hi ha vegades que el públic no entén per què és tan important el canvi climàtic, perquè tots els processos són tan complicats que hi ha vegades que no és possible donar una resposta directa de què passarà, com passarà, perquè encara no ho entenem i encara no sabem què passarà. El que sí que sabem és que està passant. No? Sí. I hi ha un punt important en el que has dit. O sigui, de totes maneres, el públic diu, bé, què està passant amb les càmeres climàtiques? Per què és preocupant? Perquè, però ens preocupen més que les tendències, que són relativament moderades. I els diners que ens costarà? No, a part de que els diners que ens costaran directament, perquè ens castigarà. És a dir, i si projectant d'aquí a final de segle, la pujada del nivell del mar, segons l'escenari que agafem, podrà estar entre mig metre o quasi un metre, no? Home, això no inundarà gran cosa, és cert. Som a una illa. Estan molt per damunt d'aquesta altitud. No mos ofegarem. En aquest sentit, no mos ofegarem. Però, una petita pujada, una moderada pujada, que seria de nivell de la mà, fa que si hi ha un... quan hi hagi un temporal, l'aigua de la mà invadirà molt més terreny que el que havia passat fins ara. Perquè la capacitat de penetració de la mà serà molt més gran. És una mica com passa... Mira, a Palma, per exemple, és conegut el fet que quan hi ha un temporal i llevatge important, la mà de la badia entra cap a les coses d'en Rabassa. Salta el marítim i entra cap allà. Si es puja a mig metre el nivell de la mà, la invasió succeirà moltes més vegades i succeirà amb molta més profunditat. I això són pallisses que ens anaran pigant el canvi climàtic. Cati Torres, Damià Gomis i Pau de Vílchez són part del grup interdisciplinari de la UIP que investiga el canvi climàtic des d'aspectes diversos com la física, l'economia o el dret. Tot hi està relacionat. El canvi climàtic és un procés físic d'augment de temperatures, però això té unes conseqüències. Unes conseqüències que poden anar des de l'augment del nivell de la mà, però també unes conseqüències per a les persones. Per exemple, un augment de la mortalitat lligat a un augment de les onades de calor, que afecta especialment, per exemple, a infants i a persones majors. Afecta també a l'economia, una pèrdua, per exemple, de la producció agrícola derivada de la reducció de les precipitacions o d'un augment de les precipitacions extremes. Potser tots els espectadors de Balears Fa Ciència reduïm les nostres emissions un 25% en acabar el programa. Tot i que som legió, no aconseguiríem evitar que el canvi climàtic vagi a més. Fa falta que tots els països del món s'ho prenguin seriosament. Ho van fer en la conferència de París del 2015, quan es van comprometre a dur a terme accions perquè la temperatura no pugi més de 2 graus. Si no ho compleixen, s'exposen a ser denunciats pels seus propis ciutadans per posar en risc la seva salut. Ha passat a Holanda, que va ser condemnada perquè volia reduir les seves emissions només un 17%. El que ens diu la ciència és que per tenir un 66% d'oportunitats de reduir l'augment de les temperatures a 2 graus, de limitar-ho a 2 graus, la disminució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a l'any 2020 hauria de ser entre un 25% i un 40%. El tribunal va dir que Holanda està reduint les seves emissions, però no és el suficient. És a dir, va condemnar l'estat holandès a reduir les seves emissions per al 2020 en un 25%. I això és importantíssim. Alerta amb la butxaca, perquè el canvi climàtic ens costarà diners.
El canvi climàtic tindrà moltíssimes conseqüències econòmiques, no? Hi ha moltíssims estudis, evidència empírica, que demostra com, davant d'un fenomen d'un increment esperat de temperatures, els fluxos de turistes se desplaçaran cap a regions situades a latituds i longituds més elevades, no? Del nord, per exemple, de l'estat espanyol o altres països. Atents, aquesta crisi climàtica pot ser una oportunitat econòmica si la sabem aprofitar. En temes de les energies renovables, doncs sí que és un sector que pot generar i pot generar moltíssims de llocs de treball. També en termes de recerca, en termes de tecnologies netes, hi ha moltíssimes maneres de dur aquest camí cap a la transició d'una manera en què no perdem doncs, riquesa, no?, com a societat. Gràcies, Cati. Necessitem un poc d'optimisme. Quant de temps tenim davant de que les coses es posin realment dolentes? Tenim temps de preparar-nos per aquests cops que dius de canvi climàtic? Ja. La veritat és que tenim molt poc temps. El que preocupat és el següent, que si mirem com ha anat, per exemple, la tendència de temperatura, si mirem com ha anat canviant des de fa 50 anys fins ara, el que veuríem seria que la tendència a augmentar la temperatura de la Terra i de cada regió en concret, de les Balears, posem per cas, va augmentant la pendent. O sigui, que a mesura que ha anat passant el temps, la velocitat de canvi és cada vegada major. El canvi climàtic, per tant, dit d'alguna manera, seria un procés accelerat. I això és el que aquí és on tenim temps de què? Tenim temps no d'aturar el canvi climàtic, perquè no en tenim, ja està aquí i seguirà, però sí de frenar aquesta acceleració. Si la temperatura de la Terra, a l'any 2100, l'any 2090, sí, per aquí, se col·loca, diguéssim, que 4 o 5 graus per damunt de la temperatura de fa 40 anys, si això succeeix, i dius, bueno, 4 o 5 graus tampoc estan, però si això succeeix, les coses que poden anar associades són tan greus que la supervivència és difícil d'assegurar. La solució és claríssima, aturem les emissions. Però no és tan fàcil. Perquè, clar, és canviar tot un estil de funcionament de la societat, que bé, ho veiem que aturar una central elèctrica de carbó és molt difícil, ho sabem, ho estem veient. Veiem que en canvi, instal·lar grans extensions, diguéssim, de panels solars perquè se canviï la fórmula d'obtenció de l'energia també és molt difícil perquè et suposa altres tipus d'impactes. O sigui, tot. La transició energètica. Clar, la transició no energètica és obligatòria, no tenim més remei que afrontar-la, però a vegades no sabem com fer-ho i és molt difícil de fer-ho, és cert que és difícil. Soy Carlos Alonso, físico y consejero delegado de Meteoclim. Benvingut a aquesta espècie de centre d'observació i predicció meteorològica. Res d'inventar-se quin temps farà. Això és ciència. Els especialistes de Meteoclip fan prediccions meteorològiques i projeccions de canvi climàtic que surten directament de tècniques publicades pel grup de meteorologia de la UIP. Tanto en clima como en meteorología se trabaja con modelos de predicción o de proyecciones climáticas. Estos modelos lo que hacen es, son modelos matemáticos que resuelven la dinámica de la atmósfera. A nivel de clima, no solo interviene la atmósfera, sino que intervienen otros, lo que se llama los sistemas climáticos. Atmósfera, criosfera, océanos. Sempre és millor actuar a temps que no actuar. Per això, en Carlos fa feina per a empreses o administracions públiques per saber quin serà l'impacte del canvi climàtic i poder adaptar-se a temps. Pues, por ejemplo, el turismo. Pues pueden cambiar la estrategia turística de un destino, puede cambiar. Si el verano va a ser más duro, pues habrá que hacer que el turista venga en otro momento, que no venga en la temporada, que la temporada alta no será tan confortable como es ahora. Entonces, a lo mejor hay que mover. Si hablamos de agua, pues seguramente, pues a lo mejor se reducen los recursos hídricos y la calidad del agua puede empeorar, pues habrá que tomar medidas para asegurar el consumo de agua potable al municipio. Però els inicis no van ser fàcils. Van néixer el 2012, en plena crisi. Heroic. Yo vengo de estudiar física, me he dedicado siempre a temas de cambio climático. Montas una empresa y no tienes ni idea de más allá de 4 cursos que haces y eso. Entonces, los problemas que oyes en la tele de toda la gente emprendedores, startups, y vamos cayendo todos en los mismos problemas, ¿no? Que inicialmente, pues yo me dedicaba a jornada completa, dedicación exclusiva a la empresa, pues contratas a alguien, entonces tiene que cobrar, la gente tiene que poder vivir, ¿no? Después,
esa necesidad de financiación pues es un tema complicado, donde sacar dinero. Ha habido momentos de tener muy poco dinero en la cuenta y no saber si al mes siguiente vas a poder pagar nóminas, pero bueno, al final va saliendo. A nivel personal, me encanta lo que hago, entonces he pasado de tener un trabajo cómodo de 8 a 3 a esta locura de llevar una empresa, pero me gusta lo que hago. Però alerta! Si un dia trobeu en Carlos pel carrer, no li demaneu quin temps farà. Normalment no en té ni idea. No suelo mirar el tiempo, es curioso. O sea que cuando llego a una reunión, si es la primera vez que me ven, me preguntan siempre, ¿va a llover o no va a llover? ¿Es la sequía esta que va a durar mucho la sequía o no? Entonces me tengo que estudiar, aunque no sea nuestra aplicación, en cualquier sitio, tengo que mirar, aunque sea en el periódico, a ver lo que va a hacer los próximos días para poder contestar. Venen d'altres mars, són desconegudes per als nostres peixos i, a més, poden tenir efectes molt negatius. Són les espècies invasores. L'activitat humana i les aigües més calentes han fet que proliferin a la Mediterrània. Una de les hipòtesis que hi ha per explicar l'èxit que tenen és que no tenen enemigos naturals. ¿No? Llegan a una espècie i resulta que els herbívoros que s'alimenten d'algues pues no identifican a esta especie nueva como un potencial alimento. O a lo mejor sí la identifican, pero esta especie viene de otra área que tiene a lo mejor compuestos químicos de defensa que hacen que las especies de aquí no se la puedan comer. Entonces, una de las razones para explicar por qué crecen tanto es porque nadie se las come. Una invasión de un alga que sea capaz de cambiar la diversidad de las comunidades de algas puede ser que reduzca la abundancia de fauna de la que dependen peces que luego, por ejemplo, nosotros pescamos. Hi arriben algunes espècies, com la caulerpa taxifòlia, i després, no se sap per què, desapareixen. Es tracta d'algues invasores, invertebrats, crancs, peixos, per exemple, el peix conill. El problema és que aquests peixos que venen del Mar Roig a la Mediterrània i estan començant a menjar voraçment aquests boscos submarins. I llavors, per exemple, nosaltres hem vist que a Turquia i a Grècia, zones que abans eren de boscos submarins, ara són deserts totals i veiem efectivament una pèrdua de biodiversitat molt important, sobretot, per exemple, de molts peixos juvenils d'interès pesquer, no? Sobretot de pesca artesanal o local. No? Hi ha altres casos, per exemple, de peixos depredadors, el que són els peixos globus, que no només és un problema perquè són depredadors i es mengen a molts altres peixos, no? I que per tant això per pescaries és un problema, i a la Mediterrània Oriental és un problema, però és que a més aquests peixos globus són verinosos i són perillosos pels humans, i per tant, tant si t'estàs banyant com si els pesques, això és un problema de salut greu. Però en la ciència no tot és blanc ni tot és negre. L'alimeda incressata li agrada molt a un dels nostres peixos més estimats, el raó. Realment, en aquest nou hàbitat, que encara que sigui invasor, se genera molt més aliment i el raó se troba molt més a gust. Sempre han demonitzat les algues invasores, però veient que l'aliment incressata en aquest aspecte podria tenir un efecte positiu. Quan se produeix una invasió, doncs hi ha efectes positius i negatius. Aquests són alguns dels positius, aquests que han determinat, però l'oceà és molt complex i no només hi ha peixos, hi ha microorganismes, hi ha macroinvertebrats, hi ha tota una xarxa tròfica que no sabem com reaccionarà i que probablement té efectes negatius, l'invasió d'aquesta alga. La que sap molt d'espècies invasores a la mar Mediterrània és na Laura Arroyo, oceanògrafa i membre del grup d'ecologia de macròfits marins de l'IMEDEA. Com afecta el canvi climàtic a les espècies animals i vegetals a la mar i, més concretament, al cas de les espècies invasores marines? Doncs el canvi climàtic té dues conseqüències importants en els ecosistemes. La primera és que els fa més vulnerables perquè els ecosistemes estan acostumats a unes certes variables físico-químiques i al variar-les, a l'augmentar la temperatura, per exemple, llavors pot ser que algunes espècies es desplacin o fins i tot arribin a desaparèixer. I a més a tot això, si se li suma
en tot aquest món global en el que vivim, en què entren moltes espècies exòtiques de mars que no són el Mediterrani, doncs moltes d'aquestes espècies entren, per exemple, des del Mar Roig, són espècies que estan acostumades a aigües calentes, i aquest augment de la temperatura facilitarà que s'assentin, s'extenguin dintre del mar Mediterrani. Com entres en aquestes espècies que dius que venen d'altres mars? Com arriben fins aquí? Bé, doncs a la mar Mediterrània la principal via d'entrada és el canal de Suez. I a través d'allà passen molts vaixells. Alguns d'aquests vaixells porten espècies que se'ls enganxen als cascs o a les hèlices, però a més és el canal mateix és una autopista d'espècies, tant vegetals com animals. Hi ha altres maneres que entrin espècies exòtiques al mar Mediterrani, com pot ser l'aquariofília. A vegades, si tenim un aquari i es fa net i no s'hauria de fer i aquestes espècies es tiren a la mà, doncs també és un foco d'entrada d'espècies invasores. I una altra molt important són les aigües de llast, que són els vaixells grans, sobretot els vaixells mercants, per estabilitzar-se, tenen uns dipòsits d'aigua, i aquests dipòsits d'aigua, quan van buits de mercaderia, els omplen per poder navegar bé. Quan arriben al destí i han de carregar mercaderia, el que fan és treure aquestes aigües, expulsar les aigües que poden haver agafat, per exemple, a Austràlia, i arriben al port de Barcelona i deixen anar. I dins aquestes aigües no només hi ha aigua, hi ha larves de peixos, hi ha espores d'algues, hi ha una quantitat d'animals que no ens en faríem creus de la quantitat d'espècies que hi ha. Aquestes espècies que estan arribant, com les pot reconèixer la gent? I si, per exemple, jo vaig al Delta, me trobo un cranc com aquest, què ha de fer? A veure, les espècies no sempre són fàcils. Per exemple, amb les algues, les espècies d'algues són difícils de distingir. Però per saber-les distingir, tenim un parell de webs que estan fetes del projecte Ojo a les Invasores i d'un projecte, una plataforma sense ciutadana que es diu Observadors del Mar, que t'ajuden a conèixer quines són les espècies que ens interessen saber, que ens interessa conèixer d'espècies invasores. Hi ha gent a qui no només li agrada bussejar, sinó que a més ho fa per ajudar la ciència. Són els col·laboradors del projecte de ciència ciutadana Observadors del Mar, que amb les seves càmeres retraten totes aquelles espècies que poden ser invasores per informar els científics. A veure, el projecte de Ciència Ciutadana per mi és molt important en diversos aspectes. El primer, diríem, és aquesta aportació d'informació científica que, si no, no podem trobar, no? Una espècie nova que hem trobat aquí a Mallorca que es diu Alimeda incressata, que al principi només la vam trobar a la badia de Palma i un any després de la nostra observació vam tenir un observador que la va trobar a la colònia Sant Jordi. Llavors, això ens indica que en molt poc temps aquesta espècie s'ha expandit molt, no? Per tant, això ens és molt informatiu. Si els observadors detecten una espècie invasora, envien una foto a la plataforma i els científics es posen a fer feina. Gràcies a ells, es pot esbrinar com hi ha entrat l'espècie invasora i, si s'agafa temps, es podria fins i tot erradicar. Però no tothom té bones intencions. Els observadors van tenir fins a un hacker, un usuari, que va enviar una foto d'una espècie molt estranya al port de Palma. Ho van estar mirant i llavors resulta que aquest usuari també havia vist una observació de reproducció de gorgònies a una fondària que era com molt estranya i també havia vist un peix invasor de molta fondària en un lloc molt estrany. Llavors, aquesta mateixa persona va posar tres observacions de coses molt estranyes que, òbviament, no eren veritat, però és l'únic cas que ens ha passat de hacker, no? I no entenc molt bé. Després ens van dir que era una nena, no ho sé. Hackers avorrits a part, en 5 anys, Observadors del Mar ha rebut més de 8.500 observacions per part de més de 1.500 ciutadans i ciutadanes. Tot un èxit. Com podem fer per reconquistar aquest terreny que ens han llevat les espècies invasores? Quines són les perspectives de futur? És molt difícil, una vegada una espècie invasora s'ha establert, i més al mar, poder-la erradicar, perquè es necessiten una quantitat de recursos econòmics que no estan escrits. Primer, el mar és molt costós treballar, moltes de les espècies es reprodueixen i les corrents
es mouen. Sí, clar, i al cap i al fi és un sistema obert, entre cometes, però si fos una espècie terrestre, a les illes el terreny és el que és. Sí, i tot i això a vegades és difícil, doncs a la mà es multiplica per molt la dificultat d'erradicar les espècies. Per això és... No hi ha fórmula màgica per conquistar. Bueno, no hi ha fórmula màgica, és més, no hi ha hagut cap erradicació al mar exitosa. I s'han provat, eh? Enlloc? Al mar, no. Per exemple, si sabem que una espècie és molt, molt invasora a un mar i justament l'acabem de trobar, no? En plan, ostres, l'any passat no hi era, ara hi és. Igual aquí sí que es pot fer alguna cosa i és per això que és important la detecció precoç. I què podem fer per evitar que hi hagi més espècies invasores o que n'apareguin de noves? Si tens un aquari, no tirar les aigües de netejar l'aquari al mar, aquesta una. Intentar consumir productes d'aquicultura que no siguin molt llunyans, o en general productes d'aquí. Si veus una espècie, realment dir-ho a observadors, que és la plataforma marina que existeix, perquè així, si és una detecció precoç, podem fer alguna cosa. Si navegues i tens el teu vaixell, quan tires l'àncora, una vegada la reculls, mirar si hi ha algun resta vegetal. Perquè hi ha algunes espècies que han creuat el mar Atlàntic i s'han instal·lat al Mediterrani. O sigui, això és una... Si tens un vaixell, tens un paper clau també en l'expansió de les espècies invasores. Jo estic tranquil, doncs. No tenim vaixell, ni... Però bé, hi ha una cosa que podem fer tots, és això, intentar cuidar els nostres mars perquè siguin saludables i així, com la barrera física primera, ja la tenim. La manca d'aigua o la combinació de grans sequeres amb ciclons o barrombades estan perjudicant ja l'agricultura. Aquestes vinyes podrien servir per fer vi, però en realitat són part d'una recerca per esbrinar com fer vi amb menys consum d'aigua. En teoria, la vinya, les oliveres, els ametllers i les tomàtigues són cultius de secà, però cada vegada reguen més per poder treure-hi més producció. Hay una cosa que es evidente también a nivel universal. Aumenta la población y ha aumentado muchísimo la producción de alimentos. Ese aumento de la producción de alimentos, que permite que estemos bien alimentados, se ha conseguido a base de aumentar el área de riego, no nuevas zonas de cultivo. Entonces, no tenemos más remedio, o sea, no podemos somniatruitas. Es una cosa que hay que tomarla de una manera muy realista y empezar a trabajar a fondo buscando una solución real. Pero, ¿y habrá agua para todos? Por ejemplo, en California han pasado una época del 2013 al 2016 horrible, en la que grandes firmas de vid han ido literalmente a la ruina por no haber previsto que se quedaban sin agua y se quedaron sin agua. El poder tener la misma cosecha con menor gasto de agua. Es lo que buscamos también, pues, con técnicas de cultivo, como puede ser el controlar muy finamente el riego, que es una de las cosas que hemos trabajado aquí, pues con sensores del estatus hídrico de la planta en la hoja, con sensores de media flujo de savia, con drones que paseamos por aquí hace ya 5 años que estamos trabajando en drones. Aquí tenim els investigadors que es van convertir en pagesos, tot per a la ciència i per aconseguir vinyes que necessitin menys aigua. Una de las situaciones más divertidas ha sido en el momento en que plantamos toda esta viña, que fue una actividad en la que participamos todo el grupo de investigación, que es muy numeroso, y en la que hubo escenas de todo tipo y color, pero conseguimos dejar esto en marcha y bueno, ya llevamos muchos años trabajando con ella. Jo, això del canvi climàtic em sembla molt bé, perquè els pols es fondran, el nivell de la mar augmentarà i el meu pis a Inca quedarà a primera línia de platja. Adrián! Què? Que això no funciona així. El teu pis no quedarà a primera línia de platja, perquè el nivell del mar no pujarà tant. El que sí que pot passar és que el teu pis a Inca tingui més talls d'aigua amb la sequera a l'estiu. Anna, és una broma. Sóc científic. Com vols que tingui un pis en propietat? Ja, pobret. De tota manera, tot i que aquest fos el problema, jo estic disposat a lluitar contra aquesta sequera bevent més herbes dolces i manco aigua. Quin sacrifici! El manco hi ha gent que té una mica més de seny que tu i es dedica a cercar cultius que facin servir més aigua. Com la mojama o els polvorons? Què dius? No. A més, si fos així, faria falta més aigua. Per què? Per empassar-ho.
De tota manera, ara que no se sent ningú, m'has d'admetre que això del canvi climàtic té coses bones. Tenim hiverns més suaus i fa bon temps, gairebé tot l'any. Que no, a més, estic avorrida de sentir la gent dir que fa bon temps. És que fa bon temps, ara. Que no fa bon temps? Com pot ser bo que faci 27 graus a novembre? Que sí, imagina't les festes de Sant Antoni amb els dimonis a la platja lluint cua al sol. Amb el considerable augment d'alemanys. Amb el considerable augment d'alemanys. Què vols que faci? Si tanmateix no hi ha res a fer, doncs haurem de mirar la carabona. I haurem de mirar la carabona. Què? Emprenya una mica? Una mica. Molt bé. Amb aquesta demostració de maduresa comparable amb la que fem servir per lluitar contra el canvi climàtic, ens acomiadem fins al proper programa. I recordeu, que Balears... Fa ciència. Fa ciència.